l'État espagnol s'approche de ce qui pourrait probablement être la négociation politique la plus transcendante et décisive depuis la transition. Et comme à l'époque, la stabilité de l'Europe, car seulement si l'État espagnol est capable de trouver une solution à son conflit avec la Catalogne, basée sur les droits de l'homme, la démocratie et le respect au principe du pacte international relatif aux droits civils et politiques, c'est-à-dire les droits à l'autodétermination, cette solution sera solide et durable. C'est pourquoi nous pensons que la Commission devrait suivre de près cette éventuelle négociation, qui est si important non seulement pour la Catalogne, mais aussi pour l'Union et pour l'État espagnol lui-même, et l'aborder avec une attitude responsable et constructive. La cambra ressona per primera vegada sense censura i sense limitacions la llengua catalana. Avui es demostra que només era qüestió de voluntat política que la nostra llengua tingués l'estatus que es mereix. I tenim clar que alguns de vosaltres teniu aquesta voluntat no pas per convicció, sinó per necessitat. L'excusa és la lluita contra la llengua, però l'objectiu real d'aquesta lluita contra la llengua és l'intent d'extingir la nació catalana. I avui, la desconfiança de Junts cap als partits espanyols, una desconfiança que vostès s'han merescut, ens ha portat a desbloquejar en poques setmanes allò que semblava impossible. Això no va d'encaix, això no va de partits, això no va de reencuentro, això va de país, això va de nació, això va de mentalitat d'estat i va d'una relació d'igual a igual, va de fer-nos respectar i va de la llibertat del nostre país i també de no renunciar a cap dels camins per assolir-la. El català ha estat i és llengua nacional, és llengua popular, la parlen més de 10 milions de persones i tan dret teniu vosaltres a viure plenament i lliurement en castellà com el tinc jo a viure plenament i lliurement en català o en aranès. La llengua ens defineix. Cada paraula en català que pronunciem és una afirmació de la nostra identitat. També és una celebració de la nostra història i una reivindicació dels nostres drets com a nació. Avui, en aquest moment històric, la nostra llengua catalana pronunciada en aquesta cambra és l'evidència d'aquest camí imparable cap a la llibertat. Avui i aquí, amb orgull, amb determinació, amb esperança i també amb record, fem ressonar el català, la llengua de Catalunya. Visca Catalunya! Mai cap govern espanyol, ni del PSOE ni del PP, senyor Feijóo, ha complert els compromisos amb Catalunya. Mai cap persona que viu o treballa a Catalunya ha cobrat allò que li correspon, sempre molt menys. La mitjana del grau d'execució de les inversions a Madrid és del 120%, a Catalunya només del 60%, i a la baixa, perquè les darreres dades que tenim són de només el 16%. Tots els actors econòmics, polítics i socials de Catalunya han denunciat aquest infrafinançament. Ja no es tracta només d'evidenciar el cafè per a tots. De fet, es tracta d'explicar que ni tan sols existeix el cafè per a tots. El que sempre ha existit i s'ha imposat a Catalunya és el treballa, paga i calla. Molts desitgem la independència perquè ens sentim catalans i no espanyols, i no passa res, perquè tenim un sentiment de pertinença que és molt més fort que qualsevol proposta que vostès ens puguin fer. Però la independència també és qüestió de supervivència, la supervivència de la nostra nació i la nostra cultura, però també la supervivència de totes aquelles persones que viuen i que treballen a Catalunya, siguin o no siguin independentistes, perquè totes elles es mereixen tenir, senyor Sánchez, com a mínim, allò que els hi pertoca, i no ho tenen. Com pensa convèncer el poble de Catalunya que aquesta vegada es compliran els pressupostos si no s'han complert mai? Moltes gràcies i visca Catalunya lliure.